Benvolgut Artur, quan no fa ni 2 anys que es va aprovar l'Estatut, el baròmetre d'opinió política de gener ens diu que només el 34,8% vol que Catalunya sigui el que és ara, una comunitat autònoma. Una clara majoria social, el 55,8%, vol que Catalunya sigui un estat, bé independent o bé dins d'una Espanya federal. Vam tenir ocasió de parlar-ne arran de la teva conferència del 20 de novembre, quan molt amablement vas convidar un seguit de blocaires entre els quals em vas incloure. En aquella conferència parlaves del dret de decidir. Comparteixo amb tu la idea, i et cito textualment, que el catalanisme del segle XXI s'ha de plantejar el dret de la nació catalana a decidir de forma democràtica, lliure i pacífica, i que aquest dret s'ha d'aplicar progressivament, sense més límits que la pròpia evolució democràtica de la societat, i sobre aquells temes que despertin consensos més amplis en cada moment, encara que no siguin unànimes. Per això penso que una coalició nacionalista com Convergència i Unió hauria de promoure aquest mateix any una consulta per preguntar a les persones si volen que Catalunya recuperi una sobirania que ara és en mans de l'estat espanyol. Et recordo que partim d'un suport del 55,8%. Posteriorment, recuperada la sobirania, ja plantejaríem a la població si la vol compartir amb l'estat espanyol, d'igual a igual, o si vol situar-la directament en el marc europeu. M'agradaria molt que del proper Congrés de Convergència en sortís una aposta clara i ferma en aquest sentit. Sé que hi ha 3 persones que encapçalen moviments en aquesta línia, però quan sento en Felip Puig, que diu que de la sobirania no se n'ha de parlar, penso que el partit continuarà sense definir-se i em sap molt de greu. Quin serà el teu plantejament? Per on t'agradaria que anés Convergència i Unió? Gràcies. Bé, jo pretenc que el proper Congrés de Convergència, diguem-ne, que avali aquesta aposta que jo mateix vaig fer de cara al dret a decidir dels catalans, del poble de Catalunya. Tal com vaig dir l'any passat en aquella conferència, el dret a decidir ho inclou tot. El que passa és que crec que té una condició fonamental, que és que s'ha d'aplicar el dret a decidir dels catalans sobre aquells temes que desperten més consensos a dintre de la societat catalana. Per exemple, en aquest moment, la gestió de les nostres infraestructures, de les pròpies de Catalunya, dels aeroports, dels ports, de les carreteres, etc., tot això desperta un gran consens entre els catalans que ho hauríem de gestionar nosaltres mateixos, hauríem d'exercir el dret a decidir sobre això. Jo crec que sí. Aquí ens hi hem de posar de totes, no? El tema del finançament i eventualment del concert econòmic. Aquí podem trobar el consens de la societat catalana, jo també espero que sí, i lluitarem per això, no? Un altre tema que podríem exercir el dret a decidir, etc etc. Sense posar-hi, a més, cap estació final. El dret a decidir, en últim terme, inclou també el dret de Catalunya i dels catalans a l'autodeterminació. Aquest l'hem reconegut sempre, i a Convergència i Unió sempre s'ha defensat aquest mateix dret. Per tant, jo pretenc que això, que el Congrés de Convergència avali aquesta tendència, que es centri molt també en el que és fer la nació, que vol dir que la gent de Catalunya se sentin seu al país, que se sentin seva la nació, perquè no ens enganyem, sense una nació forta no hi ha una aspiració nacional possible i menys en forma d'estat, això és claríssim. Per tant, el primer deure d'un nacionalista, d'un catalanista, és enfortir aquesta nació, extendre la consciència nacional, enfortir també aquest sentiment de país entre tota aquella gent de Catalunya que a hores d'ara el té més dèbil o simplement encara no el té. I també jo pretenc que el Congrés de Convergència serveixi en aquest sentit. Fer nació, que la gent se senti seu al país, que la gent se senti seva a Catalunya i a partir d'aquí treballar sobre aquells grans consensos que ens permetin anar exercint progressivament aquest dret a decidir dels catalans.